Edubitges, ja tenia des de fa setmanes tots els números per sortir per la porta de darrere i així ha estat. La junta directiva de la Unió Esportiva Olot ha decidit rescindir el contracte del fins ara entrenador del primer equip. Amb el nou any el primer equip serà capitanejat per Arnau Sala, que fins ara entrenava el filial del Girona Futbol Club i abans la Unió Esportiva Figueres. Arnau tindrà la desesperada tasca de treure l'equip de la zona de descens. Així doncs nova etapa per la Unió Esportiva Olot que esperem sigui millor. Durant la jornada d'aquest dilluns el club comunicarà més detalls sobre el futur del nou entrenador i del mateix equip.